Què passa, collats? Com esteu? Veu què? M'acaba d'arribar uns paquets que tinc aquí de material de rescat extrem. Voleu veure el que hi ha? Doncs a continuació us ensenyo. Quatre xorrades, però que hi havia algunes que feia molt temps que m'ho volia comprar i hi havia una que ho vaig pensar comprar i, hòstia, m'acaba de sorprendre molt la qualitat que té. S'ha de provar, però de moment té molt bona qualitat. Ara us ensenyo el que he comprat. Vale. He comprat dos planxes de rescat, que això ho fiques sota les rodes, rotllo així, a la neu o al fang, i va molt bé. Una eslinga de 6 metres, de 12 tonelades, un reenvio ben parit de 10 tonelades, una àncora de rescat. Això ho claves rotllo al fang, a la neu crec que també deu funcionar, i llavors amb el winch t'estaques aquí i com més força facis farà la funció d'àncora, es anirà clavant. Va molt bé, ho he vist que va molt bé en llocs on te quedes enganxat i no tens cap arbre on poder-te estacar i poder sortir. Però ho haurem de provar i es farà una review. Però de moment tot això és el que he comprat. No és molt, però hòstia, són cosetes com les planxes i l'àncora que volia comprar ja fa temps.